Bon dia, el mal temps ha posat en perill les ruetes i rues d'avui de matí. Al final, però, s'han pogut fer. La pluja a primera hora del dematí ha fet avançar en el pitjor, Sóller. Amb 17 litres per metre quadrat ha estat l'indret on ha plogut més. I les ruetes de Sarracó i de Palma han sortit fidels a la seva cita, encara que amb molt de fred. També s'ha pogut celebrar a mitges la Valpencaritat de Sant Blai a Campos i la Fira de la Flor de la Madeleine a Sant Cervera. I l'Escola Balear d'Administració Pública, tot està preparat perquè continuï el judici pel cas Nóos. El judici pel cas Nóos es reprèn dimarts després de pràcticament un mes d'ençà de la vista de les qüestions prèvies en què la tesi de la doctrina Botín no va tirar endavant. Ara serà el torn dels acusats que hauran de respondre a les preguntes de les parts. Dimarts declararà l'exdirector general d'Esports, José Luis Ballester. Demà és el darrer dia per poder registrar possibles acords amb la Fiscalia. La Infanta tornarà al banc dels acusats. El finançament autonòmic serà un dels temes principals de la cimera entre els governs balear i valencià, que es farà demà al Consolat de Mar. Està previst que el president valencià, Ximo Puig, encapçali la comitiva valenciana. També s'hi tractaran temes d'interès comú per les dues comunitats. El turisme de salut és un sector emergent a les Illes. La Federació Estatal de Clíniques Privades estima que en els pròxims 5 anys arribaran a Espanya 200.000 turistes de salut. L'objectiu és aconseguir que un 10% es tracti a les Balears, la qual cosa suposaria d'haver-se 4.000 pacients anuals a les Illes. 130 famílies de les Balears s'han beneficiat del servei de tutela de persones amb síndrome de Down que ofereix la Fundació Asnimo des del 2002. Els professionals de l'entitat supleixen els progenitors quan aquests ja no hi són i tenen cura de manera integral de la vida d'aquestes persones. I el cinema balear torna dels Goya amb les mans buides. No hi va haver sort per l'Isla Bonita, I Am Your Father i El rei de l'Havana, que no aconseguiren cap de les 5 estatuetes que optaven o les que optaven. Truman de Cesc Gai va ser la gran triomfadora en 5 premis a millor pel·lícula, director, actor principal de repartiment i guió original. I l'origen del gin de Menorca és britànic o holandès? Aquesta és una pregunta que fins ara pràcticament ningú no es plantejava. Però ara sí, arran d'un estudi de l'economista Alfons Méndez de l'Institut Menorquí d'Estudis que argumenta la relació holandesa amb la producció del gin a Menorca al segle XIX. I en el temps d'esports, bon dia, el Mallorca vol sumar avui a la baixa la que seria la tercera victòria consecutiva a la Lliga. Visita l'estadi de Son Moix el Bilbao Atlètic, és el coet de la segona divisió. Fins a 4 jugadors del Mallorca, Ortuño, Òscar Díaz, Lago Júnior i Salomó, poden debutar avui davant la nova afició. A la segona divisió B avui també parlarem de la victòria per 1-0 del Balears contra la Pobla de Mafumet. El Jocitense, en canvi, ha perdut per 2-1 a Elda. A primera, victòria del Barça 0-2 davant el Llevant. L'Atleti de Madrid ahir va fer els deures contra l'Eibar. I avui també veurem com el Palma Futsal s'adjudica el torneig Ciutat de Palma després de guanyar el Burela i la selecció balear. Tot això serà després al temps d'esports.